és que té molt de moda per recuperar per a tots els generosos que no ho sentis. És una cosa molt arreglada, i la colla de nanos gegants ens fa molt feliços el veure l'acceptació que té aquest acte cultural dins dels actes del 60è aniversari de la Carta de Població de Vinaròs. En fi, ja veieu que hem afegit més fotografies respecte a les de l'any passat, sí que hem mantingut l'estructura de fotografies més antigues, fotografies més modernes, però aquest any hem tingut l'atractiu de cara a la gent que ha volgut participar i a fer fotos atractives, d'haver encetat aquest concurs de cartells que tenim aquí detrás nostre, del qual hem escollit al final tres fotografies fetes durant les festes de Vinaròs, i una d'elles, una vegada acabada la votació, que ara mateix ja farem d'aquí un moment, serà la que formarà part o la que serà el cartell de l'any que ve per la trobada de nanos i gegants. Bé, suposo que la festa popular serà justament d'això, que participi tot el món, i en aquest cas intentem que participi tot el món. Sí que esperem que, ja hem comprovat aquests anys, durant molts anys, que el gegant i la geganta són ja una parella de fet forta i una relació consolidada, pot ser que hagi arribat el moment, és un moment que arriben a la vida d'una parella, de tindre descendència, en la qual cosa pues, intentarem en el futur, com ja s'ha dit, que algun dia arribin els cavallets a la nostra colla de nanos i gegants de Vinaròs. Gràcies. Bé, des de primer que res, companys de corporació, membres de la colla de nanos i gegants, pues, com bé ha dit Lluís, estem per inaugurar l'exposició de fotografia dels nanos i gegants que han preparat per a aquesta Carta de Població 2011. Com sempre, la colla de nanos present, vam dir-ho l'altre dia en la roda de premsa, present en les festes del nostre poble, que crec que són una part fonamental, i avui comencem en este acte, pues, este cap de setmana, que serà pues, per a ells important, perquè el diumenge, recordem, tenim la jornada de nanos al carrer, que culminarà pues, en aquest espectacle a la plaça de l'Ajuntament a càrrec de Xarxa Teatre, que jo crec que no ens hem de perdre cap dels vinarossencs. L'exposició, com sempre, jo crec que fa un excel·lent repàs a lo que és la presència dels nanos i gegants a la nostra ciutat.